La consellera d'Agricultura, Pesca i Alimentació defensa un canvi en el sector agrari per poder garantir-ne el futur i diu que és necessària la implicació de les administracions perquè això sigui possible. Ho ha explicat en el segon campus de joves agrocooperatius. Enguany està previst destinar 3 milions d'euros per a la incorporació de nous joves al sector i una nova línia que comptarà amb un pressupost de 200.000 euros per assessorar els joves que s'incorporin al sector i no hi tinguin vincles previs. I aquesta jornada ja està emmarcada. Ho vivim amb molta nervis, molta expectació. Esperem que les cooperatives agroalimentàries puguin fer molta força en aquest sentit i després tots els polítics de tot l'estat puguin ajudar en tot aquest problema.